A veure si els sona alguna d'aquestes coses. Checking, coaching, moving, selfie, follower, meme, streaming, meeting, brainstorming, briefing, coworking, feedback, hardcore, low cost, outsourcing, partner, startup, target, frame, gap, tracking, bendy, running, break. El sona? El sona? Ho fan servir? I és el català, l'aranès, l'euskera o el galego els que amenacen la seva llengua? És bastant probable que molts de vostès ragin del català, de l'aranès, del galego o de l'euskera mentre fan un meeting en la sala de coworking mirant outfits per estrenar after work.